podríem dir que és l'ànima de la Federació de Joves Cristians de Catalunya. Aquesta organització va ser posada en marxa, com dirien avui, pel doctor Albert Bonet i Marrugat, que és una persona que estava molt inquieta per com veia que funcionaven les coses a Catalunya, no només entre la gent jove, sinó entre els nens. Era una organització que el que pretenia era plegar joves i també nens per aconseguir que fossin persones en plenitud. Desde el primer momento, Pere Tarrés formó parte de la Federación de Jóvenes Cristianos de Cataluña, entregándose de una forma total. Ell, de fet, tot el que va ser la Federació de Joves Cristians de Catalunya, ell era el vicepresident i l'ànima, perquè el president era més figuratiu que no pas executiu. Ell va ser l'ànima d'aquesta entitat que en només 6 anys va aconseguir amb una població com era la catalana de 3 milions i pico de persones, una militància de 20.000 joves, d'una força com no s'ha donat mai enlloc, no? Con su pequeño Opel, Tarrés recorrió muchos kilómetros por todos los caminos de Cataluña como un apóstol laico, dando firme testimonio de la fe entre los jóvenes que enardecían por su profunda espiritualidad y la convicción que emanaba de sus palabras. Ell era un home que era verdader amb ell mateix, era d'una peça, i que no deixava indiferent. Ell tenia una projecció fortíssima davant dels joves del seu temps. Voltava per tot Catalunya, visitava grups, els animava amb actes públics, alguns d'una envergadura extraordinària, de mils i mils de persones. Un home que vivia amb una gran alegria la seva fe i després el seu missatge de foc, que es comunicava d'una manera molt intensa que de seguida transmetia allò que ell vivia en els altres. La difusión de la Federación no se explica sin el semanario Flama. Dentro de este semanario, Tarrés publicó de forma habitual Las Glosas, unas columnas para los jóvenes que forman una antología de su pensamiento. Aquestes gloses, clar, eren llegides per tota la militància i eren també tractades o comentades en els cercles d'estudi, que eren un dels instruments fonamentals d'aquesta federació. La siembra que debemos realizar debe ser una siembra a base de darnos nosotros mismos.